Veig que per fi he construït una ciutat, però una miqueta abandonada, i amb els aldeanos tampoc és que s'ompli gaire. Bé, vaig a buscar un servidor de Minecraft, a veure si està en català. Minecraft server català. Ostres, mira, minecraft.cat. Anem a mirar. Servidor Minecraft català, comunitat catalana de Minecraft. Que xulo. Doncs vinga, entrarem. Registra't abans d'entrar. Doncs ens registrarem. Vale, per registrar-me, en accedir a Minecraft, a partir de nosaltres, bla bla bla, no ens utilitzem, accepto publicar material... Accepto orientat... Vale, sí, acceptem les condicions perquè, com ningú se les llegeix, doncs acceptem. Després, aquí a registrar-nos, haurem de col·locar el nostre nom d'usuari, el que utilitzem normalment, res de coses rares. En cas de que utilitzem el Minecraft original, el nostre nom original. En cas d'un Minecraft pirata, doncs fiqueu el que us surti d'allà. L'adreça electrònica per rebre els correus i coses aquestes, la contrasenya, confirmar, l'idioma català per suposat, l'ús horari és... no tinc ni idea, suposo que deu ser algú pels missatges, i després confirmació dels registres, el codi, el captcha aquest dels nassos que sempre t'ho estan dient per tot arreu. Doncs després d'aquí, el que fem és tramet i automàticament s'ha creat el vostre compte. Això no obstant, aquests forms requereixen l'activació de comptes. En enviar una clau d'activació a la nova adreça electrònica que ens proporcionat. Ara ja l'únic que hem de fer és anar a la nostra safata d'entrada i llavors ja hauríem de confirmar tot. Bueno, una vegada ja hem donat ja hem clicat a la compte del nostre correu per ficar la nostra compte operativa, llavors tornarem una altra vegada aquí. El que hem de fer ara, que sempre us recomanen, és per entrar al servidor i mirarem normes i regles. Sobretot normes i regles les tinguem clavades al cap. Jo no les llegiré ara, però us porta gairebé uns 2 minuts llegir-la. No sigueu mantes. Quan hagueu tingut clara les normes i tot això, ja podrem entrar a l'IP del servidor, dins del servidor, que el que farem serà obrir el Minecraft. Bé, ara per entrar al servidor el que farem serà copiar l'adreça IP, que en aquest cas és aquesta, ficarem copiar o Ctrl+C, llavors el que anirem serà obrirem el Minecraft, clicarem a afegir servidor i aquí el que ficarem serà el nom del servidor, podem ficar el que vulguem. Jo per exemple utilitzo això, servidor Minecraft català, i el que ficarem aquí serà la IP. Com que no ens deixa ficar amb el ratolí ficar pegar, el que farem serà Ctrl+V i ens sortirà aquí ja el servidor.minecraft.cat i ficarem fet. I automàticament, si ho hem fet bé, ens sortirà aquí, servidor Minecraft català, minecraft.cat, 1.4.7, atenció amb això, que tingueu tots aquesta versió perquè si no no podreu entrar, i obert les 24 hores. I el que farem serà entrar. Aquí ens dirà tot, ens dirà benvingut, que hem entrat al joc, et falta registrar-te al servidor, escriu clicant la lletra T, i llavors ens sortirà /inclinada, register i la nostra contrasenya. Ui, he ficat register. Bueno, en tot cas, a veure un moment, ficarem register i el que faré jo ara serà pausar. Vale, una vegada ens hem registrat apareixerem aquí. Ui, aquí apareixerem. Bueno, teòricament tindríem que haver aparegut aquí a dalt. El que passa que potser per algun error del joc o alguna no haurem anat fet bé. Aquí tenim benvingut a Minecraft.cat, informació a la web, clic T per registre, per login... això és veritat. Ara perquè m'ha entrat la primera vegada, però quan tornis a entrar, en comptes de ficar register, hauràs de ficar login, perquè tu ja estàs registrat. T'hauràs de loginar només.
que serà el mateix, barra inclinada, login i la teva contrasenya. Si no ho has fet, registrarà el fòrum, i si no pots estar banejat. Després pots començar a aconseguir qualsevol lloc fora de l'espawn. L'espawn és això, aquesta ciutat d'aquí, el Villa Spawn. Aquí tot està bloquejat, bueno, perquè està les botigues, tendes i coses això. Per assegurar les construccions hem de mirar el manual de la web, que això més tard s'explicarà, totes les novetats i les discussions al fòrum. I bueno, el que farem serà baixar, aquí tenim un altre panell, taulell de novetats, tenim aquí l'Spawn igual mute, falta respecte a Benets, les IPs, comptes... Bueno, aquí una mica aneu mirant cada dia i aquí us aniran dient coses. Aquí tenim el Viena de Villaspawn i tot això. Com que no sabreu com fer les coses i tot, aquí, just aquí baixant les escales, tenim la caseta de les comandes, que aquí dins ja teniu tot. Tenim per parlar, la part d'economia, els duros, les monedes, i aquí tenim pel teletransport. Bueno, ara us explicaré el de parlar. Per parlar, ja ho heu vist, que és apretant la tecla T, i apretant la tecla T us surt això. Després, si volem escriure un missatge privat, llavors el que hem de fer és barra inclinada, tel, tel, i el nom d'aquí d'això, i ja parlarem tot el rato la conversa amb ell. Per tornar a global, que és el xat normal, que tu escrius una cosa i ho veu tothom, serà ficar global. Fer servir local per parlar amb els que es tinguis més a prop. Seria per quan fem coses, reunions o coses d'aquestes, i ja està. I després, bueno, a la part de parlar, fins aquí és tot, ja més o menys, a veure, normalment sempre tothom parla en global, però no ens acostumem a parlar gaire, coses importants i ja està, perquè si no ens pot bloquejar el xat i no podem parlar. Després l'apartat d'economia, per saber quants diners tenim, fiquem val de balance i llavors ja ens sortirà. Tothom per començar té 100 duros, després si volem pagar a alguna persona el que hem de ficar és barra inclinada pay, que és pagar, crec, a l'usuari. O sigui, per exemple, Pepito Grillo, jo sé, i els duros que li hem de donar. Per exemple, compro una casa per 100 duros, doncs fico pay, el nom i 100, i llavors automàticament es fa la transferència. D'aquí et diu també, els diners s'obtenen comprant i venent, sempre pots tindre una fàbrica de galetes, pa i coses aquestes, i a la web pots trobar feines i ofertes per poder que et donguin més duros. La part de teletransport, quan nosaltres col·loquem el spawn, ens teletransportarem directament on hem aparegut per primera vegada. Després, quan tenim ja la nostra casa feta i construïda i tot, el que podem fer és set home, que és per especificar la nostra casa, i llavors a partir d'aquí, quan col·loquem la barra inclinada home, ens portarà directament a casa nostra. O en casa que estiguem minant i de sobte apareix un creeper per darrere i ens explota tota l'esquena i morim, perquè no podem perdre tot el que hem aconseguit, el que podem fer és barra inclinada back i ens portarà al lloc on hem mort pagant 50 duros. Que bueno, a veure, normalment quan vas a minar ja evites importar-te coses, però en tot cas, en cas d'emergència sempre ho podem fer. Bueno, fins aquí les comandes bàsiques per poder-te defensar-te dins de Minecraft, dins del servidor. Ara per exemple, us ensenyaré com fer la casa i tot això.